onada de calor és una massa d'aire càlid que viu en una determinada zona, el que anomenem zones manantial, i a casa nostra, doncs, evidentment, acostuma a ser el continent africà, les latituds més baixes. Venim de 10-15 anys enrere on aquest tipus d'invasions càlides efectivament ha anat increixendo, però sí que és veritat que des del 2010 i sobretot 2015 això ha augmentat d'una manera notable. Si l'onada de calor, diríem, de referència al continent europeu d'aquest segle, des de l'any 2000, era clarament, i a tota Europa, la del 2003, és a partir del 2010 quan tenim més penetracions d'aire càlid d'una manera molt més descarada i, a més, molt a moda de Dragon Khan. Tenim algunes de realment punyents prèvies a l'estiu, sobretot a la primavera i en d'altres èpoques de l'any, però evidentment que queden més esmorteïdes. Mes de juny, l'esclavat del 2025, és un juny que peta absolutament qualsevol climatologia assenyada d'un mes mínimament normal. I què passa el mes de juny del 2025? Doncs que tenim una persistència de la calor bestial, dies i dies i dies, amb algunes puntes realment sorprenents. I això coincideix amb l'època en què el sol radia amb més força de l'any. Després, el juliol i l'agost va de baixa, no? A partir d'aquí, aquest abril també ha petat tots els registres, refresca a principis de maig, i a finals de maig torna una calor desmesurada. Aquesta tendència als extrems, amb relativa freqüència, dona la sensació que a tot arreu comença a augmentar. I sí, aquest és l'escenari més probable, més freqüent, que ens pot esperar a les properes dècades. No ens podem oblidar gairebé de cap zona de Catalunya. Evidentment, hi ha àrees de muntanya o d'alta muntanya que queden fora del marge dels riscos per les persones, i sí que és veritat que àrees interiors poden assemblar-se, com en el cas de Lleida, a àrees crítiques de la península ibèrica. A Lleida, per exemple, el 2050, traient el trimestre hivernal, se li assigna la temperatura mitjana de Sevilla, d'aquí 24 anys i mig, i a Barcelona, a Tarragona, s'assigna la temperatura mitjana de Màlaga. Evidentment, malgrat que som un país relativament més ben preparat que d'altres indrets europeus, aquí l'aire condicionat, la climatització, el viure amb una temperatura habitual alta, fa que potser en un primer moment podem estar més adaptats. Però tot això vol dir planificació i vol dir inversió. Quan jo vaig començar amb aquesta feina als anys 80 i jo prenia les temperatures al centre de Barcelona, al carrer Pelai, amb una estació meteorològica l'any 87-88, cada tarda d'estiu els valors més habituals eren 27-28 graus. Arribar als 30 a Barcelona era estranyíssim als anys 80. Arriba un moment en què la Barcelona olímpica, sobretot, sí, esponja la ciutat amb superfícies dures, etc. I sabem que baixar la temperatura amb superfícies dures pràcticament és impossible. Per tant, renaturalitzar la ciutat és fonamental. I després, evidentment, i aquesta és la base, la columna vertebral, descarbonitzar. Això vol dir electrificar. Climatització, calefacció i aire condicionat. Hi ha normativa, evidentment, global i europea, que qualsevol rehabilitació o edifici nou públic, d'aquí un any i mig, el 2028, ja serà obligatori que no hi hagi calderes de gas o de gasoil. I en els habitatges particulars, aquesta normativa és el 2030. A veure, el fenomen del Niño no és res nou, no és que faci mesos o anys que existeix, sinó que sabem que existeix fa segles i cada dia els meteoròlegs el tenim present i sabem que es produeix pels volts de Nadal
Nadal, a les aigües del Pacífic, escalfament, i els pescadors de Perú i Xile històricament sempre l'havien identificat com a el Niño Jesús. Ells sabien que deixaven, amb aigües càlides, deixaven d'aparèixer les anxovetes, que era l'aliment dels peixos, i ells sabien que els hi baixaven les captures pesqueres. I sabem que en episodis del Niño, que és un fenomen absolutament natural, que evidentment pot tenir comportaments diferents a causa de la influència de la modificació del temps antròpica. Aquest fenomen del Niño provoca, per exemple, el tall dels monsons a la Índia, cosa que fa que l'agricultura, si no els hi plou, pateixi, i fins no fa masses anys hi havia fam a Bangladesh, Golf de Bengala, la Índia. L'escenari europeu, però, no té un estudi molt clar de què pot fer el Niño. Ara bé, aquest any arriba el Super Niño, un dels niños, a priori, que podrien ser més forts, com a mínim dels últims 100 anys. De produir-se, aquestes alteracions que he citat podrien ser més extremes, més intenses, més marcades i, per tant, provocar desajustos més grans. Quins seran els desajustos a Catalunya o a Europa? A priori, si el sistema en global d'entrada ja s'escalfa unes dècimes més del que seria esperable de forma habitual o natural, vol dir més energia al sistema i probablement que alguns dels fenòmens que tinguem siguin més extrems. A nivell meu, jo tinc al cap especialment la de l'any 82, trencament de la presa de Tous, inundació encara més bèstia, de la plana valenciana, etc., la del 87, la de finals dels 90, són danes, diríem, champions, de primera divisió com aquesta. Aquesta dana, que va ser de les de podi, no la número 1, però sí entre les 3 primeres de més pluviometria en 24 hores, té un element absolutament determinant per agreujar-ne la seva gravetat, i és la inoperància dels serveis d'emergència, que per una sèrie de decisions o d'inacció, etc., aquí va haver 230 morts que no es poden atribuir de cap manera, la majoria, a la dana. Només es poden atribuir a una gestió nefasta de l'operatiu. No té precedents un episodi d'aquesta mena, ni tan sols quan es produïen de forma absolutament natural i sense influència humana. Aquí hi ha un element humà de primer ordre, que és aquesta inacció i mala gestió dels serveis d'emergència valencians. Hi ha un problema, els de les inundacions són visibles, afloren, mitjans de comunicació, etc. Els que moren per calor moren anònimament, casa seva, en una residència, en un hospital, sovint gent amb patologies prèvies, i sí que alguna vegada és un titular una mica més cridaner alguna persona que mor per un cop de calor. Clar, aquestes morts són anònimes, però que després, quan revises les estadístiques, veus que no són 2, 3, 4 persones, són centenars o milers de persones. Per tant, compte amb la calor, que la calor mata, i sovint mata al cap de l'any a més persones que per inundacions. A aquestes alçades, que hi hagi algun municipi que es plantegi fer una plaça sense que hi hagi verd, reduint l'asfalt, la rajola, etc., si això encara existeix és que arribem tard. Que hi hagi municipis que comprin cotxes híbrids, això és arribar tard. Un cotxe híbrid és un cotxe de combustió que no hauria ni de portar l'etiqueta eco, és una vergonya. Per tant, arribem tard, però arribem tard per molts motius, no? De vegades per valentia, de vegades per inacció, de vegades per dubtes, de vegades per desinformació.
que això hi ha qui li interessa i molt desinformar. Hi ha empreses molt interessades en allargar el consum de petroli, gas i carbó, que en definitiva és el món del carboni. No vol dir que no s'hagin de consumir aquests elements, però el que no pot fer ja la humanitat és cremar-los per fer energia. Si encara ho estem fent és que arribem tard.